qualsevol nen i nena que tingui curiositat per saber com és la feina d'un bibliotecari durant un dia pot saber-ho gràcies a l'activitat que organitza la biblioteca per segon any consecutiu. La proposta ensenya als més menuts, entre altres coses, com es fan els préstecs, com s'utilitzen els ordinadors per cercar llibres i com s'organitza el material. Els expliquem això una mica, com està endreçat, perquè vegin també la complexitat del que suposa ordenar les coses i trobar-les, no? I després els ensenyem com funciona el programa que fem servir per fer els préstecs, els retorns i totes les coses que poden anar sortint. Buscar un llibre, guiar la gent per ajudar-la a trobar-lo i endreçar també. De fet, no sé, el que volem és apropar la nostra feina als infants i també als pares, no? I l'Alma Pallarès va ser la bibliotecària per un dia durant dimecres passat. La Febe Mendoza va ensenyar-li com s'organitza una biblioteca, les diferents tasques que ha de complir un bibliotecari i com s'ha d'atendre els clients. I estic aquí fent bibliotecària per un dia, que estic amb una persona de la biblioteca i que m'està ensenyant com fer de bibliotecària. L'activitat estarà vigent fins al 21 de juliol, durant les tardes. Tots els nens i nenes interessats en participar-hi hauran de ser majors de 7 anys i poden inscriure's en la mateixa biblioteca.